Aquest és un anunci sobre salut mental. Això pots canviar de canal i fer com si res. O pots quedar-te i començar a parlar-ne obertament. Entra ara a donalacara.org i comença a canviar les coses. No facis com si res, dona la cara. Tots hauríem de plantejar-nos més d'una vegada donar més la cara al voltant d'aquest tema. Per això, obertament, avui ens ho ve a explicar. Ens ho ven a explicar dues persones. Una d'elles és el vicepresident d'Obertament, en Xavier Trabado. Xavier, benvingut. Què tal? I l'altra és un activista d'Obertament, que és l'Enric Agut. Enric, benvingut. Hola. La veritat és que per què tenim tants tabús a l'hora de parlar de malalties mentals i per què ens retraiem tant a l'hora d'afrontar coses com aquestes, Xavier? Bé, el cert és que és una idea que la societat ha anat acumulant al llarg dels segles. Vull dir, les problemàtiques de salut mental sempre s'han viscut a la societat com temes vinculats a la violència, al desconeixement, a la imprevisibilitat, i com a societat encara no hem fet el pas aquest pel qual treballa bàsicament Obertament, que és normalitzar les problemàtiques de salut mental i que la societat les entengui com allò que són simplement problemàtiques de salut, com poden ser problemàtiques de salut de qualsevol altra mena. No? Si un, per exemple, reconeix obertament soc diabètic, per què Enric no pot dir obertament tinc aquesta malaltia mental? En el teu cas, pateixes una d'aquestes malalties? Sí, jo pateixo un trastorn bipolar, sever, crònic, greu, fatal, que m'ha donat molts problemes a la meva vida, i ho entenc, perquè els veïns són molt sensibles, la gent en general és molt sensible, i segons com gestionis aquesta informació, pot ser que els veïns no et saludin, que la feina et fotin fora, i tants altres problemes. Per cert, de vegades tenim tendència, Xavier, a frivolitzar la bipolaritat. És a dir, utilitzem la paraula bipolar per parlar bàsicament d'una persona que canvia molt sovint d'estat d'ànim o d'humor, i mira, aquest sembla bipolar, i per tant tractem, diguem-ne, de minimitzar el que pot arribar a ser realment una malaltia severa. Sí, de fet, les terminologies vinculades a problemàtiques de salut mental sovint s'utilitzen d'una manera incorrecta, no? Com el terme esquizofrènia, per exemple, que s'utilitza pel llenguatge normal sense pensar que això està potenciant aquesta estigmatització, no? Per tant, també una de les coses que fem des d'Obertament és veure, diguéssim, males pràctiques que pugui fer la societat en general, ja siguin mitjans de comunicació o empreses i, a més, amb pràctiques que puguin suposar una discriminació pel tema de salut mental, i aleshores treballem de forma positiva per tal d'explicar-los l'impacte que està tenint això i que no facin aquest tipus d'accions. No? La majoria de persones amb malalties mentals noten aquest estigma, aquesta mena de dit assenyalador, de vegades silenciós, de vegades una mica allò... Sí, per suposat. L'any passat es va fer una campanya que es va demanar a un famós que donés la cara. Només vam trobar un famós que va donar la cara. Sí. Quan dius va donar la cara reconeixent la seva malaltia. Reconeixent que tenia una malaltia mental. Si el 25% de la població pot patir una malaltia mental, vol dir que el 25% de famosos pateixen una malaltia mental. I ara un diria, defineix-me malaltia mental en el seu més ampli espectre, perquè, clar, per exemple, bipolaritat, esquizofrènia... Bé, les tres malalties mentals bàsiques més importants són l'esquizofrènia, la primera, la segona, el trastorn bipolar, i la tercera, la depressió major. Després, per sota d'aquestes, n'hi ha tota una. Després hi ha variacions com, per exemple, les demències que es produeixen a edat avançada, que ja no sé si podíem entrar en malalties degeneratives i no tant malalties mentals. Un missatge important també per a la societat en general és que, primer, que les problemàtiques de salut mental afecten a moltes persones. L'OMS sempre parla de una de cada quatre, que és molt. I després, un altre aspecte important és que, com qualsevol altra malaltia, el grau d'afectació pot ser lleu, moderat o d'una certa gravetat.
I això també és important. L'1 de cada 4 és precisament per això, no? Perquè aquí s'englobarien també un atac d'angoixa que puguis tenir puntualment en la teva vida, que potser no representa després més problema que això, està considerat dins d'aquest 1,4. No? Però ni tan sols això se sol comentar d'una forma natural dins de la societat. No? I sovint ens passa, per exemple, això ho hem viscut tots en el nostre entorn laboral, que algú, per exemple, que té una baixa derivada d'una problemàtica de salut mental, ni tan sols ho diu i adueix una altra problemàtica de salut d'un altre tipus per no comentar això, perquè sap que això el pot perjudicar en el seu... Això és veritat, és a dir, has hagut de viure molt de temps en silenci aquesta bipolaritat, és a dir, has hagut de callar-la molt de temps. Bé, jo, des dels 28 fins als 35, sí, vaig anar tenint problemes, em costava dormir, m'anava arrossegant durant el dia, tenia problemes amb l'estat d'ànim... i moltes altres... No t'acabaven d'identificar quina... I els metges no em van acabar de diagnosticar correctament mai. Fins que als 35 anys vaig tenir un ingrés i a partir de l'ingrés aquell llavors em van diagnosticar, em van medicar i tothom es va posar al favor i jo vaig fer de manera de fer-ho saber a tothom, a familiars, amics, coneguts, a veïns, etc. I jo sempre he procurat que tothom ho sàpiga. I el que m'he trobat com a reacció és que tothom em tracta molt bé. Tant els veïns de l'Escala, com els botiguers de Caldes de Montbui, com el resta de gent del teu entorn, sí, diguem-ne, ha entès perfectament tothom, el que li has explicat. Exactament, tothom em tracta molt bé, molt correctament. No tinc cap tipus de problema. Per tant, tu no series, en aquest cas, una estigmatització? Doncs he tingut alguns problemes alguns problemes relacionats amb la discriminació, perquè a mi en una empresa em van despedir i jo també vaig tenir un amic que em va estar dient durant un any seguit torrall i vaig tardar un any a parar-li els peus, però a part d'aquestes dues petites incidències, el resta de la gent, doncs, després, quan ho saben, em tracten amb... Entre les malalties mentals que afecten a més gent, el fet de patir una angoixa severa i major, potser invalida per fer moltes coses de la teva vida quotidiana, en el cas del trastorn bipolar, diguem, amb una bona medicació, amb una medicació adequada, pots controlar gairebé tot el teu dia a dia. Sí, però... Sí, però no. Sí, ho pots regular, però jo em vaig trobar en que estava prenent una quantitat de medicació important i jo realitzava la tasca de tècnic industrial. Jo tinc coneixements d'electrònica, hidràulica, pneumàtica, programació d'autòmates i era un tècnic industrial complet. I la feina... jo la començava el mes de setembre estupendament i cap allà, al cap de 3 mesos, ja estava angoixat i que necessitava una baixa d'un mes, un mes i mig. I després d'aquest mes i mig, estava esplèndidament per tornar a començar, passar 3 mesos i una altra vegada. Per tant, al final vaig acabar anant al Tribunal de la Seguretat Social que valorés si la meva malaltia es mereixia una invalidesa o no, i em van dir que, efectivament, i des de llavors doncs estic amb una invalidesa. Perquè, efectivament, tot i la medicació i tot el... No pots rendir laboralment. Doncs s'ha intentat fer tot el possible, però jo no puc rendir igual que una altra persona. Per tant, des d'aquí, Xavier, enviem un missatge d'aquesta campanya, dona la cara, molt bé. De moment hem vist que la crida a donar la cara obertament costa per gent que encara no hagi sortit en aquest aspecte de l'armari de la malaltia mental. Què més contempla aquesta campanya? És a dir, vosaltres tenim una web sensacional. No sé si la gent d'Obertament són familiars, per exemple, d'algú que pateix això en la família. Els activistes d'Obertament tots són persones que pateixen alguna problemàtica de salut mental. El projecte com a tal el conformem diferents institucions. És un projecte, a nosaltres ens agrada dir que és un projecte de país, perquè hi són totes les administracions implicades i totes les entitats que treballen pel món de la salut mental. I el projecte, més enllà de fer aquestes campanyes anuals, el que fem és molt treball en el territori. La idea d'aquest projecte és que els activistes puguin passar per escoles, per instituts, per universitats, per empreses, perquè s'ha identificat molt clarament que la manera de trencar l'estigma és a través del coneixement personal.
En el moment que tu coneixes una persona que té problemàtica de salut mental o que ho saps després de conèixer-la i la tractes amb normalitat i veus que no hi ha cap d'aquests prejudicis que tu t'havies fet, doncs és la forma real de trencar l'estigma. No? Com t'has trobat tu, Enric, quan has anat a alguna escola a explicar el bé, que et passa? Jo no sé si els nanos... Bé, doncs tothom és molt receptiu, tothom és molt amable. Bé. Mm-hmm. Molt bé. En les escoles i a la Universitat del Treball, em sembla que es diu així, anem i expliquem en primera persona el que ha representat per nosaltres la malaltia mental, de tal manera que les persones que ens estan escoltant se'n facin càrrec, que no patim disminucions psíquiques, que no som perillosos, que podem estudiar i treballar, que podem formar una família i afrontar les mateixes tasques i responsabilitats que la resta de població, que tenim les mateixes necessitats afectives que la resta, que també trobem formes per gaudir la vida i ser feliços. Uh-huh. I, doncs, tot això la gent ho pot veure a través de l'explicació de la nostra vida. És important no caure, per això, en el pur compadiment. Perquè el problema és passar-se de frenada i passar de fer com que ignores una cosa a realment un sentiment excessivament paternalista o de compadir. I tant, Sí, ens escapem totalment del missatge paternalista. Diguéssim, el que volem és que la societat reconegui que les persones amb problemàtiques de salut mental poden tenir una vida perfectament normalitzada, que cada cas és cada cas, que la gravetat de cada cas és diferent, que no hi hagi paternalisme, però que tampoc hi hagi prejudicis. Correcte. Que suposen al final una discriminació. No? En definitiva, és un projecte de normalització, com en altres col·lectius ha passat, no? Uh-huh. I amb altres problemàtiques de salut mental, pues, que també estaven d'alguna forma discriminades i, a més, pues, la societat ha anat vencent aquests tabús i aquests uh-huh. estigmes, i això és el que estem treballant per aconseguir. Doncs des d'aquí, des de l'illa de Robinson, el que sí que puc assegurar és que els que estem aquí donem la cara, si cal donarem la cara, i que jo estic convençut que el vostre missatge arriba nítida i clarament a tothom. Gràcies, Xavier, i molta sort, gràcies, Enric. Fem una pausa. De seguida tenim aquí tres dones vinculades al món de l'esport. Una és nedadora, l'altra és entrenadora d'un equip de bàsquet i l'altra és presidenta d'una federació catalana. Amb elles, bé, en Ferran Espada. Volem discutir o debatre o analitzar el moment que en aquests moments té la dona catalana en el món de l'esport.